La transfòbia, en tant que discriminació, té una de les seves manifestacions més clares en el mercat laboral. Si bé la invisibilitat del col·lectiu en aquest àmbit ha estat deguda a la seva exclusió gairebé total del mateix, actualment ens trobem davant de reivindicacions clares dels drets laborals. El grup LGTB de la UGT va debatre el tema en unes jornades per tal d'aprofundir en les estratègies d'actuació. Del que es tracta avui és de conscienciar, perquè la nostra tasca, a fi de comptes, ha de ser la denúncia i la de conscienciació. Nosaltres l'únic que podem fer són jornades i reivindicar i conscienciar la societat que això no pot ser, que s'ha de denunciar, que s'ha de continuar batallant contra aquesta separació i contra aquesta... en contra de les llibertats socials i humanes. Les actituds discriminatòries es troben arreu, però és a la feina on, de forma, moltes vegades indirecta, es vulneren els drets. La transfòbia, on es mostra clarament i on té les pitjors conseqüències, és en el món laboral, clar. Això està clar, no? Perquè tothom necessita, li fa falta treballar per a poder cobrir les seves necessitats vitals, no? I llavors és una violència silenciosa, no? Que ningú veu, no? Que no crida l'atenció, no? I hem de tenir en compte que la situació de l'estat espanyol, hem de tenir en compte la història, no? Perquè clar, aquí als anys 50 es va modificar la Llei de Vagos i Maleantes per a incloure l'homosexualitat, els actes d'homosexualitat com un delicte. I bé, en aquest tracte d'homosexualitat estava inclosa la transsexualitat, no? Perquè la dictadura feixista del general Franco no feia distinció, no? Suposo que pensaven que la transsexualitat era una forma més exacerbada d'homosexualitat, no? I llavors, a més, les persones trans eren les més visibles i, per tant, les més vulnerables, no? En aquest sentit, Santos Félix, expresident del Consell Nacional LGTB i representant de l'òrgan paritari del Pla d'Igualtat de la Funció Pública de la Generalitat, destaca la necessitat d'impulsar protocols que combatin aquesta discriminació. Estem acabant de redactar de nou el protocol per assetjament per raó de sexe, orientació i identitat. Que en aquest cas, doncs, bueno, som una mica pioners. Ja a l'època d'anterior equip de govern del tripartit, es va incorporar el tema d'orientació i identitat, perquè sempre amb l'assetjament sempre es vincula molt amb el tema de gènere, però no es fa mai l'afegitó aquest d'orientació i identitat. I en aquest cas som novedosos, la Generalitat continuem amb aquest tipus d'incorporació del dia a dia, d'aquest tipus de concepte que moltes vegades ni els convenis col·lectius i altres regulacions laborals no s'incorporen perquè no està a l'imaginari del negociador, i en aquest cas doncs aquí sí que ho estem fent. El dret al treball és un dels principis fonamentals dels drets humans, que també es troba recollit als principis de Yogyakarta, que destaquen la necessitat de desenvolupar la legislació i les mesures pertinents per eliminar les discriminacions per orientació sexual o identitat de gènere, per tal de facilitar l'accés al lloc de treball i contrarrestar les actituds discriminatòries.